Aquesta tercera fase que consistia era en restaurar i consolidar les infraestructures de les més importants que teníem. La recuperació de les dues muralles i el que és la restauració també de la torre. És la primera construcció andalusí que tenim al cim de la muntanya i era una torre que en origen tenia 3 plantes i una mena de mirador. Seria el primer element originari del que era el castell de Bairen. És a dir, abans de construir-se el castell es va construir esta torre. I a més jo crec que ens ha donat esta tercera fase del pla director troballes molt significatives. Ha aparegut 2 vaixelles molt importants del segle XI i després un ampli conjunt de llavors. Ens falta la quarta fase del pla director, hauria de començar a final d'any, serien al voltant de 250.000 euros més, seria ampliar fins a la porta principal. En total, entre fons FEDER, això 150.000 euros, plans de sostenibilitat turística de fons Next Generation, on hem invertit així 250.000 euros, i l'aposta que s'ha fet per altre tipus d'ajudes i també del pressupost municipal, d'incorporar pressupost municipal al castell de Bairen, estem parlant de 1,4 milions d'euros d'inversió en el castell. Primer, per a recuperar un element patrimonial. Segon, per a posar en valor la identitat de la nostra ciutat, l'orgull de Gandia a través de la recuperació d'un espai identitari que parla del mateix moment fundacional de Gandia. I en tercer lloc, per a augmentar l'oferta turística. I jo crec que la ciutat de Gandia salda el deute pendent que tenia amb el castell de Bairen.